Bueno, gràcies a la gent del centre per invitar-nos, per fer-li aquest homenatge, aquesta festa, que a més n'hem tingut altres de festes dins de l'any català, i tant de bo l'haguéssim pogut fer una miqueta abans i si la Neus també n'hagués gaudit més. Bueno, quan me vau trucar i vau dir que el tema era Dones i República, jo pensava, bueno, s'ha escrit molt sobre el tema de la dona, la república, el que va significar la república per al moviment feminista, per als drets de les dones, no? Per al seu empoderament, per això ja s'ha escrit molt i ja s'ha parlat. Llavors jo pensava, bueno, com ho enfoco, no? Llavors vaig pensar en les dones de la república que jo havia tingut la sort de conèixer i que a més havien estat exemple, mestres i exemple de lluita per a mi i de vida, de valors, no? I és del que us vull parlar una mica, començant per les meves dues iaies, la meva àvia de la meva mare, de Barcelona, una dona republicana, lluitadora, que es va quedar viva amb dos criatures i va sempre lluitar, i a més és la que em va introduir a mi amb la lluita antifranquista, perquè a més, per desgràcia, les seves filles van créixer, no? Com diria aquell antropòleg, amb la construcció femenina del franquisme, i llavors, així com la meva àvia havia estat, va continuar mantenint els ideals de lluita, la meva mare no, perquè tot i que la seva mare la intentava educar, bueno, doncs l'entorn que era de la postguerra va ser molt dur. Una va ser la meva àvia, o sigui, que em va ensenyar, l'àvia del poble també, que tenia el marit pres, que ella també va estar deportada, i també em va ensenyar aquests valors de lluita, de no rendir-se i de poder tirar endavant, no? Perquè eren dones valentes, i això em feia pensar també en el que escrivia l'escriptora aquesta escarrosa, no? Nova-iorquina, la Dorothy Parker, que sempre deia que les dones durant la república i durant la guerra, més que lluitar per les seves vides, lluitaven per l'oportunitat de viure les seves vides, que els havia estat negada anteriorment, perquè el règim patriarcal, ja sabeu, el poder del clero, de l'exèrcit, dels cacics. Vaig pensar en aquestes dones i vaig pensar en altres dones també, com no podia ser, i que vaig haver tingut la sort de conèixer. Una altra va ser la Carme Casas. La Carme Casas, que la Neus, ahir us revisàvem fotos a casa, no? Trobava fotos d'elles juntes. La Carme Casas Godesart, que va morir farà dos anys, també tarragonina. Una dona que fins a l'últim moment va estar militant i lluitant, treballant, que va fundar les dones del 36, que per mi és superimportant el paper que van jugar l'Associació de les Dones del 36, tot el treball pedagògic que van fer en els instituts. Llavors teníem la sort, bueno, de poder-les portar als centres, jo llavors estava a un institut de Tarragona, que vinguessin a explicar als joves, a visibilitzar aquesta memòria de les dones, que s'ha escrit molt, sabeu que de la República i de la Guerra Civil, del cop d'Estat, s'ha escrit molt, hi ha molta literatura, però ha sigut molt, molt més tard que s'ha començat a escriure sobre el paper que les dones van jugar tant en la república com després durant la guerra com durant la dictadura, eh? En els anys de lluita i resistència. I per això era important, les dones del 36 van fer aquest paper d'explicar-li a la gent en els instituts, de visibilitzar aquesta memòria de les dones que ha estat oculta. Jo vaig tenir la sort de conèixer la Carme, de poder treballar amb ella, lluitar amb ella, ella igual havia estat al PSUC, igual que la Neus, i a mi em va ensenyar molt. Jo la vaig conèixer als anys 80 i fins fa un parell d'anys que va morir, encara me'n recordo que la vam anar a veure al pis, allí al seu barri, a Sant Salvador, i tenia encara la ment molt fresca i ens deia: estem en un moment d'emergència, no us heu de rendir, treballeu amb els joves. Vull dir, encara tenia, no havia perdut aquest espírit de lluita i de combat i sobretot de resistència, de no rendir-se. Una altra de les dones ha estat la Neus. Per mi sempre ha sigut un orgull que ella m'acompanyés quan jo vaig començar, diguéssim, a la política institucional, tant l'any 2010, que va ser el primer any que em vaig presentar per aquí, per Tarragona, per iniciativa, i que ella va donar suport, i sempre ha estat, doncs, aquest orgull. Ja ens coneixíem i ahir, bueno, és que ahir va ser molt emotiu, no? Perquè pensant vaig començar a buscar fotos i llibres i, bueno, doncs vaig trobar les fotos de quan vam fer el primer viatge a Ravensbrück amb la Rosa Torà de la Miquel Mathausen i, bueno, tot aquest recorregut d'aquests anys i
també és l'altre exemple, no? Perquè és el que deies tu ara, Gabriela, quan has arribat, de dir, jo em vull fer gran així, doncs és que jo penso... Més gran, eh? No, però és que és el que tots ens pensem. És la coherència aquesta fins al final, l'esperit d'èntica fins al final, i això és que és... Mireu tota la gent que va canviant de jaqueta al llarg de la vida, llavors aquesta coherència de mantenir-te en aquests valors, l'instrument pot ser un o pot ser un altre, però els valors, aquests valors de l'esquerra, del feminisme, de la igualtat, de la fraternitat, de la lluita, que tant ella com la Carme, fins a l'últim moment han tingut i a més han estat exemple per les dones joves, no? Per tant, bueno, doncs ella era l'altre exemple i després, bueno, pensava, ostres, aquestes dones que tenim la sort, no?, que encara que estan aquí, que les hem pogut, amb ella l'he pogut homenatjar, la Carme Casas també, però després pensava en totes aquelles dones anònimes que no hem pogut perquè hem tingut vam tenir una mala transició i sobretot perquè en temes de memòria històrica que vam intentar treballar molt, la veritat és que els 7 anys del govern d'esquerres vam intentar treballar i vam fer coses, vam fer petites coses, reconeixements als deportats, senyalització, però no va ser suficient. Queda molt treball a fer per la recuperació de la memòria. Llavors, jo vaig tenir també la sort, doncs, en aquells anys, de poder fer també un petit reconeixement a una dona que no sé si la coneixereu, i a mi m'agrada també, m'agrada posar-la, m'agrada posar-la perquè és de Tivissa, és veïna d'aquí, nascuda a Tivissa, i a més va ser l'única dona que durant la guerra va ocupar un càrrec, que és un càrrec molt important, va ser delegada d'Economia de tot el front d'aquí, que és la Dolors Martí, mestra. Una mestra que va morir a l'exili, va morir deportada, i que vam aconseguir, en els 7 anys anteriors, vam aconseguir que es reconegués un espai a Tarragona, i vam posar una placa, i que quan això ha canviat, doncs, ha tornat a estar oblidada i la placa arrencada. No? Per tant, mireu, tenim molta feina amb polítiques de memòria. L'exemple ara l'hem tingut amb el del monument. Tenim molta feina a fer i el compromís, jo crec, almenys de totes les que estem aquí, és que la continuarem fent i que cal fer-la perquè els pobles no poden oblidar. Oblidar, com posa l'entrada del Camp de la Pau, oblidar és una forma de repetir les errades. Per tant, jo no m'enrotllo més, només que com a... Ara estic de diputada, però això no és una condició, això és conjuntural. Jo com a professora que he sigut molts anys, com a mestra, com a profe, doncs penso que aquesta pedagogia, no?, que elles han sigut capaces de transmetre és el que també hem de continuar fent nosaltres. A part de la lluita és aquesta pedagogia, aquest ensenyar a les joves que vindran que cal mantenir el record, mantenir el reconeixement, fer la reparació i sobretot no oblidar quin ha estat el nostre passat per no repetir alguns dels errors. I ja està. Gràcies.